Catherine Thunder, una coreografia da Iris Cata, 32 temps, 4 parets. Té un restart amb una petita variació i un tac. Comencem el ball amb el peu dret. Dos kick-point change amb el dret, kick-point change i kick-point change, roca costat amb la dreta, el pes i un coaster step, darrere i davant. El mateix amb la cama esquerra, kick-point change i kick-point change, rock step, coaster step. Cap a la dreta farem una volta, o sigui un ritme important, farem dreta, esquerra, dreta, touch, i volta a l'esquerra, esquerra, dreta, esquerra, esquerra. Cap endavant, diagonal, shuffle amb el dret i diagonal, shuffle amb l'esquerra i un jazz box amb el dret, fent un quart de volta, creuem enrere, un quart i ajuntem. I aquí tornem a començar el ball. Amb el dret, kick-point change, kick-point change, rock step, coaster step, kick-point change, kick-point change, rock step, coaster step, volta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, xafa diagonal, xafa diagonal, ja som 2, 3, 4, kick-point change, kick-point change, rock step, coaster step, kick-point change, kick-point change, rock step, coaster step, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, xafa diagonal, xafa diagonal, ja sóc un quart. Comptant els temps, amb el dret, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Els grapevines rodant, els holy grapevines, si ho voleu fer més fàcil, en comptes de girar, podeu fer un grapevine a la dreta i un grapevine a l'esquerra. És opcional. En aquesta paret, quan fem la quarta paret, començarem el ball els 6 primers temps. Kick-point change, kick-point change, rock, tornem al pes, en comptes de fer el coaster step, 7 i 8, per no acabar amb el pes a la dreta que l'hem de fer servir, després de kick-point change, kick-point change, rock, step, stop, hold, i tornem a començar amb el peu dret al kick-point change. Serà mirant a les 9, o sigui, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7, hold, i comencem. A la paret número 9, començarem el ball també mirant cap aquí a les 9, farem dreta, kick-point change, kick-point change, rock, step, coaster, step, kick-point change, kick-point change, rock, step, coaster, step, 16 temps. I aquí afegirem un tac. Amb el peu dret farem un stop, un, i li pops, i dos, i tres, i quatre. O sigui, aixecarà el taló i baixant, afegim un tac de 4 temps, després de fer 16 temps del ball, o sigui, 1 i 2 i 3 i 4 i torno a començar el ball mirant a les 9. Country Thunder.